Bon dia a tothom. Moltes gràcies per estar aquí i moltes gràcies per haver-me convidat a participar en aquesta jornada. La qualitat democràtica, la conducta dels alts càrrecs, la confiança en les institucions són fonamentals, tal com intento presentar en la meva ponència d'avui, per tal que els ciutadans no només estiguin satisfets, parlarem de felicitat, sinó també perquè un cop satisfets i un cop amb confiança participin i siguin ciutadans responsables, com per exemple paguin els seus impostos. Fins i tot pagar els impostos depèn de la confiança que els ciutadans tenen amb el sistema. Però anem a la ponència d'avui, que va sobre felicitat ciutadana i benestar. Per què volem medir la felicitat ciutadana i per què ens pot servir la felicitat ciutadana? La primera pregunta que un es fa és si realment podrem mesurar el benestar, si podem mesurar la felicitat ciutadana. Abans dels anys 30, els economistes pensaven que el benestar era efectivament una cosa que es podia mesurar i, per tant, les polítiques públiques es podien definir a partir de comparant el benestar de la gent. Si havíem de prendre una decisió, podíem posar dues persones i mirar qui sortia guanyant, qui sortia perdent i decidir quina era la millor decisió com a política pública que podíem fer. Això va canviar als anys 30 amb el que s'anomena la nova economia del benestar, the new welfare economics en anglès, en el qual, amb el teorema d'Arrow, de la impossibilitat de comparacions, es fa èmfasi en el fet en què nosaltres no hauríem de comparar o no som capaços de comparar el benestar entre ciutadans. Què vol dir això? Es considerava fins i tot que era poc ètic comparar si jo era més o menys feliç que una altra persona quan jo hagués de prendre una decisió. Llavors van sortir una mena d'instruments matemàtics els quals et permetien prendre decisions sense haver de comparar el benestar. Però això és a nivell teòric. A nivell empíric, això no es pot assolir. Per tant, a nivell empíric, què ha implicat això? Simplement ha implicat que en comptes de comparar el benestar entre persones quan prenem decisions, el que fem quan fem polítiques públiques és agafem la renda dels individus. Quan nosaltres, per exemple, paguem impostos, és perquè pensem que les transferències d'individus de renda baixa a individus de renda alta és algo positiu, perquè és algo que millora el benestar de tots. I això s'ha fet sense tenir en compte, normalment, molts altres aspectes. Tu podria ser que hi hagués una persona que tingués molts diners, però el seu estat de salut fos molt baix. Però nosaltres hem decidit que compararíem els individus amb els seus ingressos. I principalment això és el que fem amb les nostres polítiques públiques. De totes maneres, des de més o menys cap allà als anys 90 i sobretot amb força l'any 2000, a partir de l'any 2000, perdó, s'ha reactivat aquest debat de la possibilitat de medir el benestar entre les persones. I llavors ha sortit tota una literatura amb la qual jo participo, però està plena de molta altra gent, inclòs els Premis Nobel d'Economia, ha sorgit una literatura en la qual es diu ep, sí que podem medir el benestar dels individus i què podem fer quan el podem medir. Un exemple d'aquest revifament del debat, un exemple d'aquesta capacitat de mesurar el benestar dels individus i prendre decisions no només basades en la renda, sinó en la felicitat o el benestar subjectiu dels individus, és, per exemple, el famós informe Stiglitz que vam fer pel govern de Sarkozy. I aquí, per exemple, diu, els treballs d'investigació, que és els treballs que us comentava, han demostrat que és possible la recollida de dades fiables i útils sobre el benestar subjectiu, també objectiu. Les mesures quantitatives dels aspectes subjectius del benestar, és el que us estava comentant, tenen el potencial no només de convertir-se en una mesura de la qualitat de vida dels individus, sinó també, i aquí és on jo avui vull insistir, millor ajudar a un millor coneixement dels seus determinants, més enllà de les condicions materials dels individus. Els individus no només traiem plaer, no només traiem felicitat i utilitat de la nostra renda, sinó que traiem plaer de moltes altres coses i avui, per exemple, de la qualitat democràtica, de la confiança en les institucions, etc. Dos individus, ho explicaré després, amb exactament la mateixa renda, un serà més satisfet si viu en un país on hi ha confiança en les institucions, per exemple. Similarment, des de l'any 2002, les Nacions Unides, per exemple, publica un informe, que és l'Informe Mundial de la Felicitat, en el qual ranqueja la felicitat de tots els països del món. O, per exemple, tornant a l'informe Stiglitz, tornen a insistir una vegada més en la necessitat, i aquí vull fer una crida, en què els països i les agències estadístiques recullin informació sobre el benestar subjectiu dels individus, cosa que, com veureu més endavant, no estem fent aquí, el qual vol dir que no estem complint amb les directives de la Unió Europea. Què és el benestar subjectiu?
A la gent se'ls pregunta en els qüestionaris el següent. Volem preguntar-li sobre el seu nivell de satisfacció amb la vida en general. Per favor, contesti fent servir la següent escala, de 0 a 10. Què tan feliç és vostè amb la seva vida en general? 0 és completament infeliç i 10 és completament feliç. I quan dono classe als meus estudiants, sempre els dic que ara seria el moment en què vostès pensin què tan feliç són. I després, quan vagin veient el que va venint, a veure quines conclusions en poden treure. Així que els deixo un segon perquè pensin què tan feliços són. I ara aquí és on vostès estan a la distribució de qualsevol país europeu. A la majoria de països europeus, si no a tots, la felicitat es distribueix d'aquesta manera. Ups, això està darrere. On la majoria de gent, com vostès veuen, està al 8. Entre 7 i 8 tenim la majoria de la felicitat dels ciutadans. Ara bé, això passa a tot el món? No, això no passa a tot el món. Això és la distribució del món, quan veuen la mitja és el 8, i després tenim països com els nostres, on la distribució està més aviat a la dreta, la majoria de nosaltres estem feliços i tenim un 8 i un 9, però està ple de països en el món on les distribucions no són similars. I quan els poso aquesta gràfica als meus estudiants també els dic una cosa, això és què tan feliç està vostè, la mitja. Aquí hi ha moltes crítiques a fer i jo en puc ser molt crítica. Jo prefereixo fer servir aquestes preguntes per altres coses que després veuran. Però tot i així, segueix sent cert que el millor que et pot passar a la vida és néixer o a Europa, Europa occidental és la nostra, occidental, no soc dislèxica, no són testa orient i occident, Europa occidental i al nord de, i al Nord-Amèrica o Austràlia. Si ara féssim el que ens va dir Rawls que féssim, que ens poséssim sota el vel de la ignorància, i nosaltres encara no hem nascut, i algú ens ensenyés aquest mapa i ens digués vostè on vol néixer, em sembla que cap de nosaltres tindria absolutament cap dubte que volem néixer o a l'Europa occidental o als Estats Units d'Amèrica, o a Austràlia i Nova Zelanda. Per tant, una de les coses també que no ens ocupa avui és que és important que pensem en termes de justícia i distribució de felicitat al món. Quines són les característiques? Jo els he preguntat a vostès que pensin quin número vostès estan a l'escala del 0 al 10. Aquesta pregunta, quan la gent la respon, què té en compte? Primer de tot, les percepcions dels individus. I també, o sigui, és les percepcions dels individus. Llavors, de què depenen les percepcions que vostès tenen? Depenen que els ciutadans reportin que són feliços o no són feliços, de la seva situació objectiva, o sigui, sí que és cert que depèn dels seus ingressos, també de la salut, de la seva situació laboral, etc. De les percepcions que els ciutadans tenen de la seva situació, per exemple, del que guanya el seu veí, si el seu veí guanya més, vostè serà més infeliç. Si el seu veí té més coses que vostè, això l'influenciarà sobre el seu benestar. I el mateix amb el passat. Tenir una renda passada més alta fa que vostè avui sigui més infeliç també. I també molt important, depenen de les característiques de cada un. Hi ha gent que és més optimista que altres, hi ha gent que té més capacitat per lluitar contra les adversitats de la vida. Per tant, també és veritat que hi ha una part que és intrínseca nostra, com que això no ho fa servir. També hi ha una part que és intrínseca nostra que depèn de com som nosaltres. I efectivament també depèn de si avui té un bon dia. Avui amb la vaga de metro, potser molta gent no se sent tan feliç. Quins són els supòsits necessaris perquè ara jo els hi pugui explicar el que vindrà després i vostès pensin que això ha sigut una informació útil? El primer supòsit necessari és que aquesta mesura de felicitat ha de significar alguna cosa. Si els individus van al qüestionari i li diuen «Ah, jo soc feliç un 5, però aquest 5 no vol dir res», tot això no ens haurà servit de res. Per tant, el més fonamental és que la felicitat sigui mesurable, que el benestar, que la satisfacció sigui mesurable i que, a més, els individus siguin capaços, vulguin i siguin capaços de donar-nos respostes útils. I quan jo dic útils, útils vol dir que estan correlacionats amb allò que ens interessa. Estan correlacionats amb què? Doncs, per exemple, amb el concepte teòric en el qual podem estar interessats. En el cas dels economistes pot ser la utilitat. En el cas d'un politòleg pot ser el bé públic. No? Aleshores, és important que aquestes preguntes vulguin dir alguna cosa, és important que aquestes preguntes reflecteixin la veritat, que reflecteixin la satisfacció que els individus tenen amb la seva vida. I llavors amb això, per poder demostrar-los que això és veritat, he posat aquí un conjunt de supòsits. La primera evidència empírica és, per exemple, que quan tu preguntes als individus què tan feliços són en un qüestionari,
el que han fet és li han preguntat què tan feliços són, però al mateix temps, durant aquesta mitja hora que dura el qüestionari, han anat codificant quantes vegades l'individu ha rigut, ha fet expressions físiques que nosaltres correlacionem amb felicitat o preocupació o infelicitat. I s'ha trobat una correlació molt alta entre la resposta que l'individu donarà a l'entrevista sobre la seva felicitat i les expressions físiques que ha fet. També, pels economistes és molt important, i penso que per vostès també ho serà, és important que aquesta mesura tingui un poder predictiu. Si jo els estic dient a vostès que la gent els fa feliç, que ja els hi diré després, participació ciutadana, això és rellevant fins a l'extrem, o sigui, això és rellevant en el punt en què la gent es comportarà segons la seva felicitat. Per exemple, si la gent està més feliç, la gent va votar més. Això és un exemple d'una evidència empírica. Per tant, no només m'interessa per ser que la gent que tingui, que la gent que visqui en una societat més democràtica sigui més feliç, sinó que sobretot m'interessa que aquesta felicitat farà que vagin a votar més. Tot i que les notícies també diuen que si la societat, quan la gent està més feliç, vota pel que està en aquests moments en el poder, a l'incumbent. O sigui, si tu estàs feliç, si la gent està feliç, tens una probabilitat més alta de votar per la persona que en aquest moment està governant. Altres coses que s'han vist que, tenen poder predictiu la felicitat? Bueno, una altra, per exemple, el matrimoni. Quan la gent els hi pregunten a les enquestes què tan feliç és, normalment se'l segueix al cap dels anys i el pots arribar a seguir 14, 15, 16 anys i cada any van a casa seva i els hi fan aquestes preguntes. Doncs bé, la diferència que hi ha entre el nivell de felicitat entre l'home i la dona que estiguin casats en el moment, a l'any de matrimoni, prediu futur divorci. Al cap de 10 anys tens més probabilitat d'estar divorciat si la felicitat reportada dels dos, de la parella, és més diferent. I sobretot és així quan la dona és la que està infeliç. Feina. Perquè les lleis ens protegeixen en aquest cas. També tenim algun avantatge. Feina, el mateix. Gent que reporta tenir un nivell de satisfacció més baix, és més probable que anys després vegis que han canviat la feina. Suïcidi, la probabilitat de suïcidi, que és el nivell màxim d'infelicitat, depèn, trobar-te algú que s'ha suïcidat al cap d'uns anys de seguir-lo en unes dades panells, jo ho pots prediure pels nivells de felicitat reportades en els anys anteriors. I també hi ha estudis en què demostren que els individus maximitzem la nostra felicitat. Els hi pregunten la teva felicitat i miren el seu comportament. I es pot dir que els individus es comporten i prenen decisions que són consistents en maximitzar la felicitat reportada. Són consistents en el que ells han dit que eren felicitats. Bueno, després ho explicaré millor perquè si no he fet l'equació encara. Finalment, hi ha una correlació consistent entre les mesures subjectives de felicitat i la situació objectiva de les persones. De manera sistemàtica es troba en tots els països que la gent amb nivells més alts de salut són més feliços, que la gent amb renta més alta són més feliços, etc. Aquesta correlació sistemàtica seria impossible si la gent, quan li preguntes què tan feliç és, t'estigués donant respostes aleatòries que no tenen cap sentit. Val? Per tant, el primer supòsit és que la felicitat és mesurable i que mesura algun concepte en el qual estem interessats. Per exemple, ens pot predeure el comportament de la gent, si aniran a votar o si pagaran impostos, perquè també hi ha una correlació entre això i pagar impostos. L'altre supòsit que necessitem és que la felicitat sigui comparable, és a dir, que el que nosaltres volem dir per felicitat vulgui dir el mateix. Quan jo, per exemple, dic tinc un 8 de felicitat, això vol dir que jo he de ser més feliç que una persona que diu un 6, en aquest concepte teòric que tenim. Si això no fos així, no podríem comparar la felicitat dels diferents individus dintre d'una societat. L'evidència que hi ha, això no vol dir que ens facin felices les mateixes coses, sinó que simplement el concepte de felicitat és el mateix, és compartit. El que s'ha buscat és evidència empírica sobre això. El que han fet és, han fet fotografies d'una persona, li han preguntat què tan feliç és vostè i després li han ensenyat aquesta mateixa fotografia d'aquesta persona amb un altre individu i aquests són capaços de reportar el nivell de felicitat del primer. És a dir, mirant una fotografia d'una persona, nosaltres som capaços de dir quin nivell de felicitat aquesta persona ens haurà donat amb una escala de 0 a 10. En vídeos, quan es fan vídeos, aconseguim que fins i tot siguem capaços d'identificar el nivell de felicitat d'individus que no són de la nostra societat, que no compartim, per exemple, una comunitat lingüística. Val? Per tant, els supòsits necessaris hi són. Molta part de la literatura s'ha dedicat a corroborar empíricament que aquests supòsits existien per tal de poder fer força en utilitzar aquestes mesures com a mesures de benestar.
Quina és l'estratègia empírica? Què fem nosaltres? El que fem és, agafem, i aquí seré molt breu perquè no penso que sigui el moment de discutir això i no entraré en cap supòsit empíric ni en cap mètode economètric, però el que fem és agafem les dades sobre el nivell de benestar de les persones i comparem el nivell de benestar d'una persona a través del temps i mirem què canvia en aquesta persona i quan aquestes coses canvien, què li passa a la felicitat d'aquesta persona. És molt important tenir en compte que és la mateixa persona, s'han de tenir dades panell, és a dir, has d'observar la gent any rere any, perquè si no és així, el que estàs fent és comparant persones diferents i, per exemple, a lo millor el que pots observar és que hi ha una correlació més alta entre la renda i la felicitat. Però aquesta correlació més alta es deu no a que quan tu tens més ingressos siguis més feliç, sinó en què aquelles persones que són més felices també tenen més capacitat de guanyar més diners. Per exemple, es troba que la gent que és més feliç també té més possibilitats de tenir increments de sou. Per tant, el que estàs intentant fer amb les dades és intentar observar la causalitat. Què va a què? No és que la gent feliç guanyi més, això també passa, i què vols esbrinar? Vols esbrinar quina part d'aquestes deu a què els diners et fan la felicitat. Val? Aleshores, el que fem és controlar per totes les coses que podem, controlem per la regió i el temps, els anys, coses que són comuns a tots nosaltres, intentem controlar, per això que us deia, de les persones, no? Mirar, comparar una persona amb ella mateixa, no comparar persones entre elles, etc, etc, per intentar oferir-los l'estimador més causal possible, és a dir, l'estimador més precís que indiqui amb més precisió la relació que hi ha entre unes variables i l'increment de felicitat o de creixement de felicitat. Abans d'entrar a lo de la qualitat democràtica, us faré un resum de què ens fa feliços, llavors així de manera ràpida i escueta. El que he trobat, no hi ha cap referència, no hi ha res, és tot un resum de la literatura, però m'abstinc de posar els autors que han fet els diferents estudis, perquè si no, no m'hi cabria amb una transparència. La primera cosa que es troba és que el salari fa augmentar la felicitat, però d'una manera molt més reduïda del que alguns haguéssim esperat. I el motiu pel qual és més reduït del que haguéssim esperat no és que sigui normatiu per se, no és una afirmació normativa, sinó que si tu observes el comportament de la gent treballa moltes hores, la gent està tot el dia comprant, la gent li agrada anar-se'n de viatge a llocs exòtics, tot et fa pensar que a la gent li agraden molt els diners. I quan fas la regressió de felicitat amb ingressos, el coeficient surt molt més petit que moltes altres variables. Llavors, la literatura ha dedicat una part important del seu temps a investigar perquè això podria ser, i només s'han trobat dues explicacions, les quals són una mica dèbils. La primera és que la renta passada és important, és a dir, la gent s'adapta als increments de sou, tu tens un increment de sou i aquesta felicitat té molt poca durada, guanyar la loteria és una felicitat que també té molt poca durada. Però el que passa és que aquest argument, per ser cert, voldria dir que nosaltres som capaços d'enganyar-nos a nosaltres mateixos constantment, perquè després de treballar moltes hores, tenir un primer augment de sou i veure que això té una vida molt curta, lo lògic seria que no siguéssim lluitant per increments de sou més alts. Per tant, aquest no és un argument molt convincent. L'altre argument més convincent és que la nostra felicitat depèn no només dels nostres ingressos, sinó de la renda dels altres. I, a més, la literatura ha trobat que ho fa amb la mateixa relació. Un augment de sou del 30% igualment distribuït en la societat ens deixa al mateix nivell on estàvem, perquè té exactament el mateix impacte en positiu un increment de nivell teu que en negatiu l'increment dels altres, perquè a la gent el que ens importa és el rang on estem situats a la distribució dels salaris. Nosaltres ens importa on estem i no tant el nivell absolut de la renda. Educació acostumava a ser molt negatiu, acostumava a tenir un coeficient negatiu sobre la felicitat i l'argument era que educar-te et crea expectatives molt altes que són difícils de complir i per tant molta gent té decepcions perquè molta gent ha estudiat pensant que assoliria uns objectius que no ha assolit i això era més negatiu que la part positiva que donava l'educació en temes d'oportunitats. Després de la crisi es veu a tota Europa que l'educació comença a tenir efectes positius sobre la felicitat perquè ara l'educació et compra una feina i per tant no tenir educació no tens feina. Llavors la gent ara sembla estar més satisfeta d'haver invertit en educació. L'atur és molt negatiu, és la cosa pitjor que els hi pot passar als individus més enllà d'altres coses com la mort d'un fill, etc. Però estem parlant més de coses ara en les quals com a polítics hi tenim un impacte.
L'atur és una de les coses pitjors que li pot passar als individus, té un efecte negatiu molt gran i, a més, aquest efecte es perdura al llarg dels anys. Els individus, ja ho veureu després una gràfica, perden la seva feina, tornen a recuperar la feina i tarden encara més temps a recuperar la felicitat. Haver patit l'atur té una impremta a la felicitat dels individus que dura molt més que el temps en què estan aturats. Les característiques del lloc de treball, signe esperat, no cal dedicar-hi més temps, temps de desplaçament és negatiu, sobretot si el metro no funciona, treballar en torn nocturn és negatiu, les hores treballades controlant pel salari és negatiu i el salari és positiu. La qualitat de l'habitatge té un efecte positiu sobre la felicitat i després una altra cosa que la gent el troba molt interessant és que la felicitat té una relació de 1 amb l'edat. És a dir, que un comença molt feliç a la vida, la felicitat va disminuint fins cap allà als anys 40, quan tens 40 anys, perdó, a partir del moment al qual les teves expectatives suposo que es redueixen i la felicitat torna a augmentar. Perquè al final la felicitat no arriba a ser res més que la diferència entre les expectatives i els assoliments. I suposo que als 40 anys el que decideixes és baixar les expectatives. No hi ha grans fer. Estem allà, ja, Jordi. Ara ja és tot cap amunt. Tots els que estem aquí estan cap amunt. Quan dono classe estan tots cap a baix, però nosaltres anem cap amunt. Estem a la bona part de la vida. No hi ha grans diferències entre homes i dones, excepte per algunes coses com, per exemple, curioses, no? La satisfacció amb el treball és més alta per les dones, controlant per tot. Una vegada més, això es deu a les expectatives, perquè en el moment que separes dones amb estudis alts i dones amb estudis mitjans, aquest efecte desapareix. Les dones amb estudis alts no estan més felices amb la seva feina que els homes, només és les dones amb estudis baixos. Tenir parella és positiu, els fills no és una bona inversió, religió, molt mala inversió, de fet. Religió té un efecte positiu, anar a l'església, a creure en Déu, etc., té un efecte positiu sobre la felicitat. L'obesitat és negativa. Si algú de vosaltres està amb salut, aquest és un tema que penso que és interessant. L'obesitat és negatiu sobre la felicitat. Si la gent es comporta per maximitzar la felicitat, aquí tenim on incidir, podem reduir la felicitat a través d'aquí, però les males notícies és que això no és així si la teva parella també està obesa. O sigui, dos parelles que els dos estiguin obeses no tenen cap efecte negatiu sobre l'obesitat. Així que això és interessant perquè aquí saps on tens l'efecte de les polítiques públiques. Les característiques macro, per dir-ho d'alguna manera, i les característiques del país també són molt importants per la felicitat dels individus. Per exemple, el soroll té un efecte negatiu sobre la felicitat. La contaminació té un efecte negatiu sobre la felicitat. I quan jo dic que la contaminació té un efecte negatiu sobre la felicitat, aprofito per dir-ho aquí, que després també serà rellevant per tot allò de la democràcia, heu de pensar que els individus, no, en aquestes dades panells, els individus se'ls visita un cop a l'any, ells no tenen absolutament cap idea del que estem fent aquí, precisament sigui coses macro, se'ls hi pregunta sobre la renda, sobre el treball, preguntes molt detallades sobre el seu lloc de treball, perquè aquestes enquestes també es fan servir per la gent que estudia el mercat de treball, preguntes detallades sobre la salut, perquè també la gent de salut les utilitza. Són enquestes que poden durar 3/4 d'hora i sobretot, i només, de fet, pràcticament només fan referència a l'individu. Entre una d'aquestes preguntes hi ha què tan feliç ets tu? I la gent contesta. Després, el que nosaltres fem no és només mirar la situació dels individus, sinó que mirem la situació on l'entorn dels individus. Quan es mira la contaminació, vol dir que s'agafen aquestes dades per una banda i per altra banda s'agafen dades d'estacions que hi ha on medeixen la contaminació, estacions medioambientals, que tu tens la contaminació mesurada en uns petits metres quadrats, i llavors es relaciona aquesta pregunta que els individus han donat, com que sabem on viuen, es relaciona amb la contaminació que hi ha a aquella àrea. I trobem un efecte negatiu i estadísticament significant. Això vol dir que l'efecte ha de ser molt fort, perquè quan tu contestis una pregunta sobre la felicitat, t'estigui afectant, no? Estiguis contestant tenint en compte. No és que ho tinguis en compte, és que t'està afectant el teu nivell de felicitat. Va? Llavors, això és molt diferent que anar a una casa i dir-li a la gent vostè està feliç de viure en aquest barri? Vostè creu que aquí hi ha massa contaminació? Aquí la gent també et dona respostes estratègiques. Si tu dius que sí, demà vindran i em netejaran el barri. No? O l'altre dia em diu la meva mare, nena, m'han trucat per preguntar-me sobre els immigrants i com que tothom es queixa, he dit que a mi m'encanten per compensar, saps? Vull dir, la gent té respostes estratègiques quan respon als qüestionaris. Aquí no hi ha resposta estratègica. Perquè la gent t'ho estàs preguntant-li què tan feliç és i ningú està pensant que tu ho relacionaràs amb la qualitat democràtica, la confiança en les institucions o la contaminació. La taxa d'atur d'un país és negatiu, la gent no vol viure en països on hi hagi més taxa d'atur, la gent vol viure en un lloc on la gent tingui oportunitats.
La desigualtat és el mateix, el Gini mesurat, ningú sap quin és el Gini de Catalunya ni ningú sap qui és el Gini d'Espanya, perquè ho sé jo, perquè ho miro, però si a mi em preguntes quin és el Gini només mirant pel carrer no en tinc ni idea. Però en canvi, el Gini, la desigualtat, afecta negativament els individus. Els individus que viuen en regions on la desigualtat és més alta són menys feliços que aquells que viuen en societats més iguals, més igualitàries. Aquí fareu, després fareu un incís sobre les distincions que hi ha. La gent té molt, per la gent és molt important la manera en què s'ha arribat en aquesta desigualtat. Si es creu que és una desigualtat justa o si es creu que és una desigualtat injusta. Però això ho deixo per més endavant. Terrorisme té un efecte negatiu sobre la felicitat. Per exemple, hi ha un estudi en què mira a Anglaterra els 3 dies abans de l'atemptat de l'11 de setembre als Estats Units i els 3 dies després, controlant per tot el que més, mira la diferència i la felicitat dels anglesos, òbviament, ha disminuït. La qualitat democràtica té un efecte molt positiu sobre la felicitat, i això és el que parlarem després, i per tant no cal ara extendre'm. I finalment, el creixement econòmic no té un efecte positiu ni negatiu. Creixement econòmic costa molt que et surti gaire positiu a les equacions de felicitat. Així com la taxa d'atur, la inflació, la desigualtat, la pobresa, això té un efecte molt gran sobre la felicitat, no podem dir el mateix del creixement econòmic. El creixement econòmic és instrumental. La gent volem creixement econòmic perquè pensem que això ens donarà totes aquelles altres coses que sí que ens interessen. Per què és rellevant estudiar tot això? No? Seria la pregunta. La primera cosa és perquè ens ajuda a entendre les preferències dels individus. Entrenem la gent per què es comporta, de quina manera es comporta i quins són els seus objectius. Això ens permet al mateix temps avaluar i dissenyar polítiques públiques. Hi ha molts països on les polítiques públiques s'avaluen segons l'impacte que té sobre el benestar dels seus ciutadans. Per exemple, me'n pot ajudar a entendre quin és l'impacte que els subsidis d'atur tenen sobre la felicitat dels individus. Quan jo els estava dient que l'atur és una de les coses que et pot passar pitjors de les coses polítiques, no entrem en l'esfera personal, quan jo dic que l'atur és de les pitjors coses que et pot passar, és controlant per al salari. O sigui, jo ja conto que aquesta gent té una renda salarial. Això, un benefici, o com es diuen, employment benefit, això de fer-ho tot en anglès, després té els seus prejudicis. Per tant, això és un efecte, l'efecte de l'atur sobre la felicitat és un efecte addicional. Què vol dir això? Que no és veritat que si li dones a la gent una renda mínima garantida deixarà de treballar, perquè la gent vol treballar. Perquè quan jo dic que l'atur té un efecte negatiu, el té després d'haver tornat a trobar feina. Per tant, la gent vol treballar. Per tant, no és cert, no hi ha perill, no cal que ens preocupem de que si donem una renda garantida la gent deixarà de treballar. Evidentment que sempre hi ha algun exemple, però ara estem parlant de la immensa majoria de la gent. Imposició òptima, quins són els impostos òptims? Quina és la redistribució de la renda òptima? Si volem millorar la felicitat dels ciutadans, podem fer servir aquestes preguntes per entendre quina és la imposició òptima d'un estudiant, d'un ciutadà. Quina és la importància de la participació ciutadana, la corrupció, confiança en les institucions, que és el que avui estem aquí. I finalment, potser, jo no sóc de les que em fa bandera d'això, però potser també podríem crear un índex de felicitat al qual poguéssim maximitzar. També podem, amb aquestes preguntes, estudiar la pobresa i la desigualtat, però seria la pobresa subjectiva. La gent se sent infeliç. Què pot ajudar a mesurar-nos la pobresa de la felicitat? O la distribució de la felicitat. Hem vist que al món la felicitat està molt mal distribuïda. Què podríem fer per millorar la distribució de la felicitat al món? I finalment, també el podíem fer servir per mètodes d'avaluació. Quan ara s'ha de fer un projecte, per exemple, ja s'han de mirar els costos i els beneficis. Els beneficis, moltes vegades, si és un bé que no està en el mercat, si és contaminació, si és la salut, etc., són béns que no es venen al mercat i, per tant, no tenen un preu de mercat. Però sí que tenen un preu en terme de felicitat. Aleshores, un podria també fer servir aquests mètodes, que de fet donen resultats molt similars a mètodes més tradicionals, com poden ser contingent valuation. Es podrien fer servir aquests mètodes per mirar quin és l'impacte que té la contaminació sobre la felicitat, quin és l'impacte que té la renda sobre la felicitat, quant ingrés la gent està disposat a pagar mantenint-se la felicitat igual a canvi de menys contaminació. Si la contaminació em fa infeliç X i els diners em fan feliç Y, la relació entre X i Y em dona el preu que la gent estaria disposada a pagar per reduir la contaminació en termes de felicitat. Un índex de felicitat, hi ha alguna pregunta o alguna cosa? Em podeu interrompre. Índex de felicitat era una de les coses, no? He dit que hi havia dues coses que jo penso que avui són rellevants.
Una és la qualitat democràtica i l'altra és el crear un índex de felicitat que es pugui maximitzar. Aquest és un debat molt important. No hi ha una, així com l'altre és obvi, o sigui, l'altre no hi ha discussió a la literatura, entendre la felicitat de les persones, entendre el que ens fa feliços, ens pot ajudar a fer polítiques públiques millors i ens pot ajudar a entendre el comportament de la gent i què passarà quan fem una política pública. Aquí no hi ha debat, aquí sí que hi ha una mica de debat. Què passa? Un índex de felicitat indica, vol dir, que nosaltres ara sumaríem totes les nostres felicitats i diríem, en aquesta habitació estem feliços 7,5. I què puc fer jo per augmentar aquesta felicitat? Quan jo dic en aquesta habitació estem feliços 7,5, hi ha una cosa molt important que no estem tenint en compte, i és la capacitat d'adaptació que tenim els individus. Podria ben bé ser que alguns de nosaltres tinguéssim rendes per sota dels 1.000 euros, però reportéssim una felicitat de 7,5 perquè ens hem adaptat en aquest nivell de felicitat. Per tant, agafar el nivell de felicitat sense analitzar-lo, sense entendre'l, sense fer aquelles regressions que us deia, entendre economètricament si la gent s'adapta, si no s'adapta, per què la gent són feliços, sense fer això, només agafar el 7,5 implica que acceptem que adaptar-se no té res, no tenim per què tenir-ho en compte com a polítiques públiques. Llavors això voldria dir, jo vull maximitzar la felicitat, més igual, més indiferent com la gent ha arribat a aquest nivell de felicitat. És per aquest motiu que això, aquest aspecte en concret, ha estat el que ha tingut més crítica i ha estat el que des d'un punt de vista acadèmic pràcticament no s'ha utilitzat. Tot i així, tot i que jo sempre he estat molt crítica sobre aquest aspecte de les preguntes de felicitat, sinó que m'ha interessat més entendre les preferències de la gent, el que sí que és cert és que la gent no s'adapta tant. Hem vist, per exemple, quan hem vist la distribució de la felicitat en el món, hem vist que realment hi ha països on la gent és molt més feliç que els altres. Per tant, no és cert que ens adaptem a tot. Llavors, durant molts anys es va creure que la gent s'adaptava a qualsevol cosa. Tenim, per exemple, el Premi Nobel de Mararta Sen, que ell comentava que no estava a favor de les polítiques subjectives com a mesura només al 7,5, no?, que hem dit abans, perquè llavors era considerar igual un ric que considerar un pobre que s'havia adaptat. Llavors, l'única cosa que m'agradaria aquí deixar que quedés clara és que no és cert que la gent s'adapti a tot. Durant molts anys es va creure que hi havia una cosa que es deia set point theory. Tu tenies el teu nivell de felicitat amb el qual havies nascut. Era un nivell de felicitat genètic, per dir-ho d'alguna manera. Llavors, tu havies nascut, per exemple, un 8 i et passés el que et passés, tot eren només fluctuacions temporals sobre aquest 8. Si et passava una desgràcia, baixaves, però al cap d'un any o dos tornaves una altra vegada al 8. Això no és tan cert i, de fet, ara que tenim dades panells que duren molts anys, ens n'hem donat compte que això no és ben bé així. Hi ha coses en les que la gent s'adapta i coses en les que la gent no s'adapta. Per exemple, el que dèiem abans de l'atur. Aquí són persones que s'han quedat aturades a l'any 0. L'any 0 és aquest. Aquí i allà és aquí. Com podeu veure, la felicitat va decreixent, se suposa que l'any menys 1 ja se sabia que l'any 0, ja molta gent pot saber que l'any 0 no tindrà feina, però com veieu, sobretot per homes, 5 anys després, inclús aquells que han tornat a trobar feina, tenen un nivell de felicitat que és inferior a com havien començat. Com veieu aquí, aquest nivell de felicitat no creua mai tampoc el 0. Sempre segueix sent molt més baix. Tenir parella i adaptació, això sí que la gent s'hi adapta, però tampoc no tant. Aquí és quan et divorcies. Abans de divorciar-se la gent està molt infeliç perquè sap pel que li ve. A l'any 0, a mica en mica, però la gent s'adapta al divorci i de fet tornen a ser més feliços del que havien estat abans. Això no és cap propaganda, per cert. Hi ha homes i dones. Fills i adaptació, ja us ho he dit abans, els fills no és un bon negoci perquè costen molts diners i ens reporten molt poca felicitat. Veieu, això és misèria, no? Comparat amb això, això és misèria i polls, que digui la meva àvia. I aquí baixa una mica els primers anys de vida dels fills i aquí per les dones segueix baixant. L'únic moment de felicitat és el moment que la dona està a punt de tenir el fill. I els homes sembla que tampoc els fa gaire feliç, eh? La satisfacció dels catalans. Com he dit abans, l'informe Stiglitz i la Comissió Europea demana a totes les entitats estadístiques, a totes les institucions estadístiques dels països, que recullin dades sobre la satisfacció dels ciutadans amb la seva vida. Per què? Perquè després de 20 anys de fer aquest tipus d'estudis, la gent se n'ha adonat que és molt rellevant
conèixer la felicitat dels ciutadans i saber què volen i saber com es comportaran. Com he dit, votaran més, aniran a votar més si estan feliços, i em sembla que tots estem d'acord que volem que la gent voti més. Però en comptes d'això, al contrari de tot això, no hi ha pràcticament dades ni per Espanya ni per Catalunya. Per tant, només faré un petit incís amb el que passa i després la majoria d'evidència serà altres països del nostre entorn. L'European Social Survey té durant 2 anys dades que són representatives a nivell regional. Això és bàsicament el que tenim. Per tant, com que són representatives a nivell regional per aquests 2 anys, podem saber quina és la felicitat de Catalunya en comparació amb la felicitat d'Espanya. I com veieu, la satisfacció amb la vida a Espanya és 7,14, mentre que a Catalunya és 7,27, però això no és estadísticament significant la diferència, vull dir, és pràcticament el mateix. La satisfacció amb el govern espanyol és molt baixa, és 3,74 a Espanya i 4,3 a Catalunya. És extremadament baixa. I la satisfacció amb la democràcia a Espanya és 5,25 i a Catalunya 5,35. Una vegada més, estem de lluny en els països més baixos del nostre entorn. No hi ha cap país en el nostre entorn amb el qual ens vulguem comparar, perquè tampoc ens volem comparar necessàriament amb Grècia, en quant la satisfacció amb la democràcia sigui tan baixa. Mentre que en l'últim report aquest que us explicava, l'últim informe mundial de la felicitat, Espanya no se situa tan baixa amb la satisfacció amb la vida. De fet, se situa bastant alta. Així com països on la crisi ha impactat més, com Itàlia, Grècia i Portugal, la felicitat dels ciutadans està molt baixa, està molt fora del nivell europeu. Tu tens tota la llista dels països. Comencem amb Europa, Nova Zelanda, Austràlia, anem baixant, fins que l'últim és la República Centroafricana amb un 2,69 de felicitat, el primer és Noruega amb un 7,53. Amb tota aquesta llista de 155 països, Espanya està al lloc 34, i això és bastant alt. I més, tenint en compte que aquest informe, per exemple, és del 2015 i no suposo que la situació és la millor que hem tingut mai. Per tant, la satisfacció amb la vida és bastant alta. De fet, això, el que us deia, no? Països com Grècia, Portugal o Itàlia estan ja en els llocs 89, per exemple, ja estan barrejats amb països d'Europa de l'Est, etc., i nosaltres no. De totes maneres, la satisfacció amb la democràcia o la satisfacció amb el govern espanyol està realment a la cua, a la cua, a la cua. Dintre d'Europa, que és l'únic lloc on nosaltres tenim dades sobre satisfacció democràtica, Espanya està al final, no sé si està al penúltim o al tercer, començant pel penúltim, juntament amb algun país d'Europa de l'Est. No hi ha cap altre país que no sigui d'Europa de l'Est que estigui, o Turquia, perquè en aquestes dades també hi ha Turquia, que estigui tant i tant a baix. Però com que no tenim dades, anirem al món. I ara sí que ja ens centrarem en el que és la qualitat democràtica, la participació ciutadana, etc. Hi ha una correlació positiva, i suposo que ja us imaginaríeu si no, suposo que no m'haguessin convidat, entre democràcia i felicitat. Hi ha una gran literatura que mira la relació entre viure en un país democràtic i ser feliç. Hi ha dues coses que han preocupat una mica. La primera és la causalitat. És la democràcia o són altres coses? Què vol dir la causalitat en aquest cas? Vol dir que no totes les variables les podem controlar. Per tant, quan nosaltres mirem, agafem un tall de dades avui i comparem països, i jo miro la relació entre democràcia i felicitat, podria ser la democràcia o podrien ser mil altres coses que la democràcia ens dona. Una millor democràcia és més eficient. Institucions no corruptes són més eficients. Més eficiència, millor sistema sanitari, més creixement econòmic, etc. Llavors, la literatura s'ha centrat en aquestes dues coses, en entendre la causalitat, i l'altra cosa que també s'ha centrat com a part, en el fons, d'entendre la causalitat és quines són les coses de la democràcia que és el que incrementa la nostra felicitat. Què és els elements importants? És la participació ciutadana, és democràcia directa, és democràcia indirecta, són les institucions, la confiança que tenim en les institucions, és la qualitat que tenim en saber regular les lleis i les normes, és la corrupció, etc. En l'aspecte aquest de la relació causal, el que s'ha fet és intentar agafar països al llarg del temps. El que s'ha fet és agafar sèries temporals llargues de països i el que es mira és què passa si hi ha un canvi i com aquest canvi ha afectat, un canvi democràtic, i com això ha afectat a la felicitat de les persones en aquell país. Per exemple, hi ha un estudi del Halliwell que el que fa és agafa els 6 indicadors de governança, que són els 6 indicadors que fa servir tothom, que són uns indicadors que el Banc Mundial recull i reporta per tots els països, per la majoria de països del món,
i el que fa és que mira què ha passat, si aquests indicadors canvien, què ha passat amb la felicitat de la mitjana declarada dels individus que viuen en aquest país. I el que troba és que efectivament hi ha una correlació positiva, i també el que troba és el que s'havia discutit a la literatura durant molt de temps, i és que la qualitat democràtica pot reportar felicitat a la gent per se. Com he dit, la qualitat democràtica el que et comporta és més eficiència. Si tens millor qualitat democràtica, hi ha més eficiència. Si hi ha més eficiència, hi ha més creixement econòmic, hi ha més sistemes sanitaris millors, sistemes educatius millors, menys violència, etc. Llavors, és això o és la qualitat democràtica per se? Llavors, aquest estudi i altres, el que ens han centrat a fer és intentar entendre quin és l'efecte addicional que té la qualitat democràtica d'un país sobre la felicitat dels ciutadans. I el que hem trobat és que, de fet, incloure el màxim d'indicadors possibles, seguir els països a través del temps en comptes de comparar països entre ells, totes aquestes estratègies el que han fet és reduir el coeficient de correlació entre democràcia i felicitat poquíssim. És a dir, que la qualitat democràtica té un efecte per se. La gent per se, independentment del que això els comporta en termes de beneficis, per si mateix té un increment de la felicitat important. I aquí hi ha alguns altres articles que també parlen d'això. Això porta a una literatura que ha començat ara fa poc, que el que enfatitza és que la gent té preferències, la gent el fa feliç, la gent li agraden algunes coses que són, o sigui, té preferències sobre els processos més enllà dels resultats. I això es diu, en anglès es diu procedure utility, i jo ho he traduït per utilitat procedimental, que no sé com es tradueix. Bàsicament, el procés és tan o més important que l'objectiu. Quines són les dimensions rellevants quan s'ha mirat la qualitat democràtica? La literatura ha dit, val, d'acord, viure en països més democràtics et fa feliç. D'acord, canvis en la democràcia també et fan més feliç, no és només la democràcia. I encara més d'acord, és també la democràcia per se. Però quines són les dimensions que són més rellevants? Per exemple, s'ha trobat democràcia directa i participació ciutadana. Referèndums, ja sé que és una mala paraula de dir aquests dies, però els referèndums fan feliç a la gent. La democràcia directa té costos, no, i no només a Catalunya, i no només per votar per la independència. La democràcia directa té costos d'ineficiència, també. Però la gent treu utilitat del procés de participar en referèndums, de participar en les institucions i en les decisions públiques. També és molt important la idea que sigui un procés just i transparent. I això també ha trobat la literatura molts resultats, que el fet de que sigui un procés just fa la gent més feliç, encara que el resultat no sigui exactament el més desitjat per les persones. Per exemple, el que comentàvem abans de la desigualtat, i sí que m'agradaria enfatitzar aquí perquè penso que és important des d'un punt de vista de polítiques públiques, la desigualtat té un efecte, com hem dit abans, viure en un país més desigual fa més infeliç a la gent. Comparant individus de diferents regions, controlant per tot el que hem dit abans economètricament i que, per tant, déu-n'hi-do ja, jo penso el que exigim de les dades, exigint molt de les dades, encara trobem una relació negativa entre el Gini i la felicitat dels individus. Però aquesta relació depèn de si els individus pensen que la distribució de salaris del seu país és el resultat d'un procés just o no. Si la gent pensa que en el seu país el nepotisme, les relacions familiars, etc., tenen menys importància que l'esforç individual, a la gent no li molesta tant viure en un país desigual. Perquè la gent no està en contra per ser la desigualtat, sinó que la gent està en contra inequality of opportunities, la desigualtat en les oportunitats, o la injustesa, el fet de que no tothom té les mateixes oportunitats. El que a la gent no li agrada és que les oportunitats que tu tinguis a la vida no depenguin del teu esforç, sinó que depenguin del nivell de la teva família, del nivell educatiu dels teus pares o del sou dels teus pares. En aquest sentit, és molt interessant veure, per exemple, que als Estats Units la gent creu que viu en un país amb oportunitats per tothom, quan és mentida, perquè l'índex de la correlació entre el sou dels pares i el sou dels fills, o entre l'educació dels pares i l'educació dels fills, als Estats Units és molt més baix, és molt més alta que a Europa. És a dir, als Estats Units, el teu nivell educatiu depèn molt més del nivell educatiu dels teus pares que a països europeus. Tot i així, la gent pensa als Estats Units que tothom té les mateixes oportunitats. I això implica que la gent no estigui tan en contra de la desigualtat i que llavors hi hagin els resultats electorals que ja hem vist.
L'altra cosa és la confiança en les institucions. Com a part de qualitat democràtica, un dels elements més importants és la confiança en les institucions. Els països on la gent confia en les institucions, en mitja són més feliços que aquells on la gent no confia en les institucions. Corrupció, altament important. Una altra vegada, la corrupció genera moltes ineficiències. Corrupció vol dir que tenim un sistema que no és eficient. Però és igual, controlant per totes les ineficiències, la corrupció per se té un efecte negatiu sobre la felicitat dels individus. Finalment, la descentralització, també. La proximitat, la responsabilitat, el fet que moltes decisions estiguin descentralitzades a un nivell més baix de govern, també genera felicitat als individus. En part, té sentit perquè està relacionat amb la participació ciutadana. Tu pots anar a parlar amb el teu alcalde, però difícilment pots anar a parlar amb el senyor Rajoy. Un cop més, jo penso que tota aquesta evidència apunta cap a la idea de que el que la gent realment valora és el procés democràtic més que el resultat per se de la democràcia. I en aquest sentit, hi ha un treball que és pioner del Bruno Frey i l'Eloi Stutzer del 2005, en el qual el que fan és generen un indicador de participació democràtica a 26, en els 26 cantons suïssos, perquè tot i que tot arreu hi ha democràcia directa a Suïssa, hi ha moltes diferències en el nivell de participació, en el nivell de referèndums entre cantons. I el que fan és, utilitzen una metodologia que es diu diferències en diferències, per tal d'estar segurs que miren la causalitat, quina és la direcció, està causada realment per això. Si tu compares els individus que viuen en un cantó amb els individus que viuen a l'altre cantó i res més, i et surt que els individus que viuen en un cantó on hi ha més democràcia directa són més feliços, podries dir no és la democràcia directa, és que en aquest cantó, a més de la democràcia directa, tenen això, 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 això i això. Val? Llavors el que fan ells és comparar a través del temps i comparar dos grups. Tenen els nadius i tenen els immigrants. En teoria, els immigrants i els nadius tenen el mateix grau es beneficien de les polítiques públiques, es beneficien dels resultats de les polítiques públiques, de si hi ha subsidis, el sistema educatiu, com funcionen les escoles, se'n beneficien de la mateixa manera. Podem discutir sobre això, però seria en qualsevol cas una diferència petita. Llavors, el que fan és comparen la diferència entre nadius i immigrants, la diferència de felicitat entre aquests dos grups, en els cantons on hi ha més democràcia directa i els cantons on hi ha menys democràcia directa. I el que troben és que els nadius, la diferència de felicitat entre nadius i immigrants és més alta en aquells països, en aquells cantons on hi ha democràcia directa. És a dir, malgrat disfrutar de les mateixes dels resultats, tu votes una democràcia directa i tens uns resultats amb unes polítiques públiques. Malgrat disfrutar, gaudir de la mateixa manera dels resultats d'aquestes polítiques, els nadius tenen un nivell més alt de felicitat que els immigrants en aquells cantons on la gent pot votar més. Una vegada més, això és exigir molt de les dades perquè estàs comparant diferències amb diferències i malgrat tot troben aquesta gran diferència. I llavors aquí és potser el primer article, em sembla, on s'argumenta que la gent treu ple en les polítiques públiques, en el sentit de democràcia, treu ple només, no només dels resultats, sinó sobretot del procés amb el qual s'ha arribat en aquest resultat. El mateix passa amb un altre estudi de la Sarah Flesch, que és del 2015 i encara no està publicat, però està a punt de ser publicat, on el que fa és també utilitza un sistema de diferències i indiferències i el que mira és l'impacte que han tingut unes reformes centralitzadores a Suïssa, és a dir, al contrari, centralitzant. El que ha trobat és que malgrat a les dades s'ha demostrat que aquestes reformes centralitzadores han sigut més eficients des d'un punt de vista de polítiques públiques, des d'un punt de vista de fiscalitat han sigut més eficients i malgrat tot ha trobat que han tingut un impacte negatiu sobre la felicitat de la gent a Suïssa. En Espanya, per exemple, en un article que tinc amb el Joan Costa, hem mirat quin ha sigut l'efecte que va tenir la descentralització de la política sanitària l'any 2002. Llavors, el mateix, fem diferències i indiferències, comparem aquelles comunitats que el 2002 descentralitzen el sistema sanitari amb aquelles comunitats que ja el tenien descentralitzat d'abans, que són, per exemple, nosaltres, no? I el que trobem una vegada més és que aquelles comunitats on s'ha descentralitzat el 2002, la satisfacció amb la sanitat pública incrementa. I no només incrementa la satisfacció amb la sanitat pública, sinó que també decreix la gent que té assegurances privades.
Per tant, la descentralització porta a una reducció de les assegurances privades. La gent fa servir més la sanitat pública i redueix l'ús de la sanitat privada. Per què és rellevant això? Pues molt. Si la gent va a la sanitat pública, si els rics van a la sanitat privada, el que passa és que baixa la pressió sobre la sanitat pública. La gent deixarà de votar polítiques que vagin a favor de millorar la sanitat pública, perquè si hi ha menys usuaris, hi ha menys gent reclamant una sanitat pública millor. Per tant, és molt important que la gent d'ingressos alts faci servir la sanitat pública si volem que hi hagi una pressió constant sobre el govern perquè aquest faci millores de la sanitat pública. I hem trobat efectivament que la gent amb ingressos més alts, un cop es descentralitza i per tant les preferències dels individus es satisfan al nivell local, en aquest cas comunitat autònoma, la gent està més satisfet, la gent hi ha més responsabilitat, la persona en qui et pots dirigir està més a prop i la gent dels ingressos redueix les assegurances públiques i deixen d'assegurar-se pel sistema privat. L'altra cosa important és la qualitat democràtica. Una part molt important en literatura és la confiança institucional. La confiança institucional és imprescindible pel bon funcionament de les institucions públiques. Si la gent no té confiança en les institucions, la virtut cívica, la lleialtat en les institucions es redueix. I per tant, és molt més difícil que un país funcioni de manera correcta. Per exemple, s'ha trobat que a llocs com Alemanya els individus són feliços pagant impostos. Aquells individus que contribueixen més al benestar públic, aquells individus que contribueixen més als béns públics, són més feliços. El mateix passa amb les donacions. Fer una donació et fa feliç. La gent que ha fet donacions, també si els fan escans del seu cervell, s'ha trobat que són, en el moment de fer la donació se senten més feliços. La gent, es diu Glow Worm Effect, hi ha un article que el va posar d'aquesta manera, la gent ens sentim millor si podem contribuir en el bé públic. Però això només és així si hi ha confiança en les institucions. En el moment en què la gent no confia en les institucions, la gent, de fet, és més feliç no pagant els impostos, sent capaç d'evadir impostos. Per exemple, si tu treballes informalment, o sigui, si no estàs pagant impostos mentre estàs treballant, això té un efecte positiu sobre la teva felicitat si vius en un país on no hi ha confiança en les institucions. En canvi, en els països on hi ha confiança en les institucions, l'efecte és contrari. La gent que treballa en el sector informal està menys satisfeta amb la seva felicitat. Per tant, hi ha una, i, a més, i això s'ha trobat no només amb la felicitat, sinó que s'ha trobat en molts estudis, que hi ha una relació clarament negativa entre la percepció que la gent té de les institucions i la contribució que la gent fa o l'evasió d'impostos que la gent fa. Per tant, una vegada més, no només és la qualitat democràtica, sinó que també és important la confiança que la gent té en les institucions. No només és la participació directa, la gent no és només feliç perquè pot participar de les decisions que es prenen, encara que potser no siguin les millors des del punt de vista d'eficiència, sinó que, a més, la confiança és la que ens ajuda al bon funcionament de la nostra societat. I això és el final. Per concloure, volia dir que la qualitat democràtica és important per la felicitat dels individus. Aquí he posat mesurada indirectament, perquè una vegada més el que vull enfatitzar és que als individus se'ls ha preguntat què tan feliç ets tu amb un qüestionari, i som nosaltres que després ho hem anat a lligar amb la qualitat democràtica. Aquí no hi ha cap resposta estratègica. Els individus no estaven pensant en la qualitat democràtica d'un país quan contestaven aquesta pregunta, sinó que estaven pensant en ells mateixos, com a molt pots pensar que estaven pensant en les preguntes que els estaven fent i totes elles estaven relacionades amb la seva situació. També enfatitzar que l'evidència indica que la relació és causal, és democràcia, causa, més felicitat, i que a més és molt important la manera en la qual la democràcia s'ha assolit. La participació ciutadana, la no corrupció, un procés que sigui just i transparent, és molt més important que la qualitat democràtica per se. Per tant, la utilitat procedimental de la qual estàvem parlant, la importància de la descentralització, una vegada més la importància participació directa, i per tant enfatitzar que el que més importa a la gent és el fet de poder participar i el fet de confiar en les institucions d'un país. I finalment enfatitzar que és molt important la conducta del govern, perquè si el govern té una conducta que genera confiança, la gent també es comportarà de manera més cívica, pagarà els seus impostos i estarà contenta de contribuir en el benestar i en els béns públics del país. Això és tot.